s'han anat esmentant, no? La qüestió dels visionats, de fet enllaça, no? Pensàvem com hem començat la jornada i com hem anat reflexionant, no? Des de l'inici amb el José Luis Guerini, aquesta mirada de, dèiem, espectador en cineasta o cineasta-espectador, no? Hi ha aquest gest reversible entre veure i fer i la manera d'estar creant, no? I estar en creador, en mirada de creador, tant quan es veu com quan es fa, com també després a la taula dels cineastes es reprenia aquesta idea, no? La capacitat de veure les pel·lícules des de la creació, que és molt diferent de veure-les des de la crítica, no? És una altra manera d'analitzar, d'acostar-se, d'estimar, de conèixer, de fer preguntes. Això és, ho hem treballat al matí, és essencial per si anem en curs d'una manera d'acostar-se a la creació cinematogràfica quan visionem, i també el fet de poder conèixer cineastes molt diversos, comentava la Fanny, poder sentir-los familiars, propers, no? Que potser evocàvem avui tristament Chantal Akerman, i com Chantal Akerman passa a ser un nom habitual de tantes aules i està allà al nostre espai de cinema i el tenim allà i reconeixem uns plans de Dest i uns plans de New From Home i ens acompanya, no? Aquesta possibilitat de donar a conèixer cineastes molt diferents, i evocàvem Godard, o podríem dir Renoir, Rossellini, House of Cien, Kiarostami, Ozu, que també evocava la Mercedes Álvarez, tants i tants altres, tan diversos, documental, ficció, que formen, passen a formar part de la vida de nens i joves, de les aules, mestres, professors, si els hi fem el lloc, no? Que seria com l'altra qüestió essencial en aquest contacte amb els visionats. No sé si podríeu o no, podríem afegir com les qüestions d'allò que es posa en joc en aquesta entrada en contacte amb el cinema, veient d'una determinada manera, no? Coneixent els cineastes, i també ara hem parlat molt, no? D'aquests fragments que veiem, però també l'accés, no? Que generem per altres vies a les pel·lícules en integralitat, no? La possibilitat d'assistir a sala, la Filmoteca, el Festival de Cinema d'Autor, el Festival Alternativa, també el vincle amb Filmin, no? El fet de poder entrar a la vida del cinema, que també són els espais de cinema. I aquí es posen en joc, no? Moltes qüestions. Per cineastes, evidentment, des d'un lloc, no? Com per docents. Sí, jo crec que és, bueno, és interessant sobretot el fet de mostrar-los un cinema al que ells segurament no tindrien accés, no? Si no, diguéssim, si jo que trobo que també en el meu cas amb els alumnes que he treballat encara menys, no? Perquè són, bueno, doncs, la majoria immigrants, segurament d'una classe social més baixa, llavors l'accés a la cultura que tenen a casa és bastant més reduït segurament que d'altres escoles, llavors ensenyar, mostrar-los aquests fragments, no? I fer-los descobrir el cinema a partir de pel·lícules que el més probable és que ells no tinguessin cap mena de contacte amb elles, ho trobo molt interessant, perquè és una manera que tu els estàs com obrint una porta que si no ells no obririen, no? D'una altra manera. Jo tinc una alumna que bueno, la Sofia, que em va fer molta gràcia perquè el primer cop que els vaig ficar un fragment, el primer fragment que vaig posar em sembla que era japonès, estava subtitulat. Això ja va ser com una revolució a la classe, el fet d'estar sentint oir hablar de Masao, era com molt ridícul, i es van passar tota l'estona repetint Masao, Masao, no? Però un cop vam superar aquest primer nivell, ja vam veure el fragment i ja es van acostumar a veure fragments subtitulats i no suposava cap problema veure fragments subtitulats. I després vam veure també pel·lícules en blanc i negre, que també era algo que els xocava moltíssim, que no entenien, no? Però bueno, van superar i vam seguir passant. I llavors, 2 anys més tard, em vaig trobar la Sofia, que ja feia 2 anys que havíem fet classe, i el primer que em va dir és que sàpigues que ja veig moltes pel·lícules en blanc i negre, no? I va ser, pues, me alegro mucho. I de cara a mi, el que volia dir també és que jo em trobo que molts dels fragments que poso a les classes són fragments que jo he descobert molt, bueno, pues, ja per, sí, potser amb 30 anys, no? O amb 20 i pico, 30, i els estic posant a nens de 11 anys. No? Llavors, com jo em vaig enfrontar a aquests fragments, segurament era una mirada doncs, més intel·lectualitzada, més condicionada per tot el que has après a l'escola, per, no? Per diferents coses, i de sobte estàs posant aquests fragments a nens que tenen una mirada molt més innocent en el bon sentit de la paraula, i més oberta, i és molt interessant com te'ls fan veure d'una altra manera, no? I com et descobreixen, o sigui, com et redescobreixen aquells fragments. No? Trobo que és molt interessant compartir els fragments amb ells. Sí, luego hay una cosa que yo creo que es verdad que hay
incluso entre los propios cineastas o la gente del cine, siempre como también nuestros propios prejuicios, ¿no? O cuando eso le comentas a alguien, ¿no? Pues en clase con chicos de 14 años hemos visto eso, pues, un fragmento de Chantal Akerman y tal, entonces mucha gente tiene cierto escepticismo, ¿no? Incluso se asombra, ¿no? Luego cuando ven a los chicos comentándolo en la proyección final, por ejemplo, ¿no? Como un referente y tal, ¿no? Pero claro, lo cierto es que contra todo pronóstico y contra esos prejuicios absurdos, claro, pues ellos se enfrentan a eso sin ninguno de esos prejuicios, ¿no? O sea, pueden ver al final... y creo que ahí es importante precisamente la idea del fragmento, ¿no? O sea, como hay dos partes, ¿no? Que has contado bien. Una es el encuentro con películas que podemos ver enteras, ¿no? Cuando van a la sala, pero hay otra idea de este fragmento, a lo mejor de un tipo de cine, que creo que eso es quizás uno de los grandes, yo diría, no sé si inventos, no sé cómo decirlo, de cine en curso, que son esos fragmentos concretos que se han ido, ¿no? Digamos que entiendo que han ido viniendo, ¿no? A lo largo de los años, y las categorías, ¿no? que contienen esos fragmentos, que es importante, a lo mejor la gente que no, a lo mejor algunos que estáis escuchando no sabéis, es difícil explicar, pero claro, todos esos fragmentos que se visionan en clase, que son muchos, son fragmentos que están muy pensados, muy elegidos, que son 2, 3 minutos, 5 minutos muy concretos, ¿no? para pensar una serie de cosas, ¿no? Ideas para pensar el cine o el mundo o la vida o lo que sea, o una sensación o una emoción, porque hay un movimiento de cámara, porque hay una suma, yo que sé, de azares, de colores que se dan en ese fragmento específico y que provocan cosas, ¿no? Reflexiones, emociones. Y luego hay también cosas más quizás técnicas, ¿no? Como pues eso, ¿no? Lo que pues, movimientos o lo que llamamos eso, categorías, ¿no? Digamos de exploración cinematográfica propiamente, ¿no? Yo que sé, ¿no? Como puede ser filmar un rostro o cosas aún mucho más que van mucho más allá, ¿no? Y yo creo que ahí hay todo un fondo, ¿no? De cine en curso que también creo que es como casi un fondo pedagógico. Bueno, ¿no? Gonzalo de Lucas había hecho un texto muy bonito del estudio de esos algunos de esos fragmentos, ¿no? Es decir, que creo que ahí hay también todo un trabajo previo por vuestra parte, ¿no? Y bueno, pues supongo también de profesores y de algunos cineastas que van ahí aportando cosas, pero digamos que hay como una base muy sólida de todos esos fragmentos que son fundamentales, ¿no? Y luego creo que, para terminar, o sea, ya está el tema de, digamos, cuando, por ejemplo, van a la filmoteca y ven, como decíais al principio en la presentación esta mañana, ¿no? Y ven los 400 golpes y, de esta forma, los 400 golpes sigue siendo una película que siempre lo ha sido, ¿no? En su época, pues, ha sido una película de descubrimiento y que ha generado muchas adhesiones y muchas pasiones al cine y tal, pero digamos que quizás hoy es más raro, ¿no? Que los chavales de hoy... digamos, se apasionen por el cine con los 400 golpes, porque es una película ya vieja, antigua, y de repente poder ir ahí con ellos, ponerla de nuevo en valor, hacer que esté viva una película como esa, digo esa, o yo qué sé, o La soledad del corredor de fondo, o una película de los Dardenne más reciente, si quieres, ¿no? Hay, eso, digamos, como que es el encuentro con la película entera, con el referente, con la idea de los maestros, con eso también que ha dicho Isaki, ¿no? Que ha sido tan bonito, ¿no? De cómo han hablado esta mañana de esos cineastas que han admirado, incluso que han podido conocer, con los que han trabajado, que es algo que parece, o sea, que yo creo que está muy perdido, ¿no? En el mundo de hoy, la idea del maestro, la idea del referente, es algo que está muy despreciado, ¿no? O sea, que de alguna forma, no lo sé, yo tengo la sensación de que en la sociedad de hoy es como casi, o sea, abunda más una especie de cinismo, ¿no? Y de crítica constante, incluso parece que a veces hasta te reprochan el maestro, ¿no? El tener un modelo, ¿no? El haber tenido eso que decíais aquí muy, muy lúcido, ¿no? Que parece que hace una primera película y todo el rato te dan con el maestro en la cabeza, ¿no? Y dices, pero, ¿qué pasa, no? Entonces, yo creo que eso me parece también muy importante, que es como darles a los chavales en el aula la capacidad de conocer a estos referentes y que ellos entiendan también la emoción, o sea, para nosotros tener la posibilidad de dar a conocer nuestros referentes, Y que entiendan, digamos, que hay una admiración verdadera, ¿no? Y transmitir esa admiración me parece como fundamental, ¿no? La capacidad de que ellos también luego puedan admirar, ¿no? Que es lo contrario al cinismo, ¿no? Que hay como, y poder decirlo, ¿no? Y luego además poder ir a una sala y decir, pues sí, pues hemos visto esto y nos ha influido y nos ha gustado y lo hemos vuelto a ver y hemos hecho una película que en parte surge de emociones que nos han provocado estos cineastas. Poner todo eso, digamos, ahí me parece bastante, porque incluso en el mundo del cine no se da mucho. O sea, en realidad los cineastas casi siempre tienden a incluso a ocultar sus referentes, ¿no? O sea, como a
pretender ser originales, ¿no? A pretender haber llegado ellos al cine hoy y el cine no ha existido antes, ¿no? Entonces, de repente, es muy interesante esto, ¿no? Esta idea de para mí eso, de la capacidad de admirar a los maestros, de confiar en ellos, ¿no? Y de todo eso. Para reforzar solo que, claro, es evidente que és evident que cinema en curs, ho hem dit, no pretenem no es pretén formar generacions senceres de cineastes ni de tècnics de cinema, etc. Però sí que és cert que el lloc des del qual els alumnes i els professors i els cineastes ens mirem aquests fragments és el lloc del creador. Clar, això és molt important perquè la correspondència entre allò que veus i allò que fas és constant i es dona durant tot el curs. De vegades de manera prou literal, és a dir, hem vist, acabem de veure un fragment de Kore-eda i agafem les càmeres i anem a intentar fer nosaltres una seqüència inspirats per aquesta seqüència a la manera de Kore-eda, o anem a filmar des de la finestra a la manera de Chantal Ackerman, o inspirats per una llum en concret o per un color en concret o per una cosa que ens ha cridat l'atenció. Clar, aquest veure els fragments des del lloc del creador, que no vol dir necessàriament que després tots ens acabem convertint en professionals del cinema, però sí que a cinema en curs ens mirem al cinema amb ulls de creador, clar, ho converteix justament, valgui la redundància, en un fet molt creatiu i molt viu. I molt viu. O sigui, no, en absolut és una idea passiva de l'espectador ni del crític ni redueix l'anàlisi, sinó que té absolutament a veure amb el fer, amb el com jo miro i com es correspon això que jo estic veient, amb el que jo parlo amb els companys i el que després jo filmo. No, això és clau. Bueno, yo quería decir que a mí también me ha pasado lo que comentaba Jonás, de hablar con gente ajena al proyecto y decir, comentar ciertos fragmentos que hemos puesto en clase y la reacción siempre es, pero esto lo ponéis a niños de 12 años. Y realmente, o sea, yo estoy totalmente de acuerdo que los referentes tienen que ser los grandes cineastas, pero también explicar que los alumnos lo viven diferente. Para los alumnos estos nombres que aquí decimos al principio no significan nada. Lo que les está pasando a ellos es que están descubriendo un tipo de cine que desconocían, como decía Nelly, pero también que es un tipo de cine que les está interpelando, que les hace pensar. Entonces, claro, el cine y los visionados, tal y como los hacemos en clase, con tiempo, dando pie al diálogo colectivo, a la reflexión, ayuda mucho a que los alumnos aprendan a mirar y aprendan a mirar tanto hacia afuera como hacia adentro. Es decir, de repente ven en pantalla un plano, lo que decíamos ahora, de una ventana. Pues de repente se miran la ventana de su casa con otros ojos y están más atentos a la luz. Por la mañana entra el sol así, el atardecer se ve muy bonito. Cosas cotidianas que las tienen delante que nunca habían mirado, aprenden a mirarla con diferentes ojos. Y luego también lo que decíamos del trabajo de las emociones, mirar hacia dentro de uno mismo, ¿no? En los visionados, que son fragmentos muy bien seleccionados, las emociones de los protagonistas se ponen de manifiesto y esto los alumnos lo reciben y les hace mirar también para adentro. El creador, lo que decía Pep, lo miramos desde el punto de vista del creador. Sí, ¿por qué nos lo explica así? ¿Qué nos quiere decir? ¿Qué está sintiendo el personaje? Los alumnos al mismo tiempo están pensando, ¿y yo me he sentido así alguna vez? ¿Yo me sentiría igual en una situación similar? Entonces luego todo este trabajo de visionados a la hora de la creación del guión da su fruto. Es lo que decía Karma, de un día entero hablando de situaciones emocionales cercanas. Cercanas o en primera persona incluso. Todo este trabajo da pie a que luego los alumnos puedan desnudarse emocionalmente delante de sus compañeros, cosa que normalmente no están habituados a hacer. Entonces de ahí la importancia de estos visionados. No, jo només afegir, no?, com una bona manera de fomentar la creativitat, no?, aquesta paraula que també la fem servir sovint. Com s'han d'inspirar els alumnes per fer un traveling, pues, mirant travelings de cineastes
i en diferents fragments. I per tant, el projecte també penso que estarà bé que ho diguem per qui no ho conegui, facilita uns materials, no? O sigui, els docents no partim de zero, no? Vull dir que tenim uns materials, uns DVDs amb fragments de diferents categories, de travelings, de pel·lícules senceres, organitzats, no? Per temàtiques. Pues, si hem de fer un pla des de la finestra, pues mirem per Love o mirem, no? I tenim material, no? Perquè els nostres alumnes puguin conèixer i veure, no? És una bona manera de fomentar la creativitat, no? I llavors a l'escola els visionats nosaltres entenem que han de ser, a part de quan treballem cinema, l'utilitzem com un recurs més que tenim. Igual que a vegades n'hem parlat a l'escola de que és important que a les nostres biblioteques hi hagi bons llibres de bons autors, que hi hagi bona literatura, també pensem que en el cinema també hem de donar aquests referents als alumnes, no? Uns cineastes que no coneixen ells i que nosaltres abans tampoc, potser alguns no coneixíem. Llavors és important. I també és important el visionat, almenys a primària, no? Agafant-se'ls com diríem, ara no surt la paraula, diguéssim, posar-li d'una manera sistematitzada, no? Que va molt bé. Igual tots sabem ara la importància que ens demanen, que hem de donar a la lectura, ja ho sabem que és molt important, que hem de llegir, doncs amb el tema del visionat també és important visionar, no? I llavors nosaltres en l'horari poder tenir uns dies, amb unes hores concretes, que visionem diferents fragments, no? Tenim tot aquest material del que disposem, amb comentaris que ens ajuden també a nosaltres, no? A veure'ls, també els comentem amb el cineasta que tenim a l'escola, i llavors hi ha moltes maneres de treballar els visionats, i això quan hem fet formació tots junts amb els docents i els cineastes n'hem parlat i tenim, però bé, un document, vull dir que diguem aquest treball en equip, de veure que no sempre fem els visionats de la mateixa manera i que no sempre treballem el mateix, no? I que l'escola, el que us deia abans de treballar aquestes competències, els visionats han de ser un recurs més, que el pot visionar un nen que té 5 anys com el pots comentar el mateix visionat potser el pots amb uns nens que en tenen 10, no? Que serà molt diferent el que treballarem i el que sortirà, però és un recurs més que, bueno, que estem molt contents de tenir-lo. Potser, enllaçant amb algunes de les qüestions que comentàveu en relació als visionats, no? Parlàveu potser dels prejudicis respecte a aquest tipus de cinema i sovint parlem a les trobades de molts altres àmbits. Ara sortia també, per exemple, a propòsit del consens i com això entra en contradicció amb altres hàbits que tenen els alumnes o la velocitat a la que fem les coses, la voluntat de resoldre-les ràpid per oposició a la manera com treballem a cinema en curs. Tot sovint sorgeix aquesta sensació d'estar anant una mica contracorrent, no? Hi ha en el text del 2005-2006 que citàvem, el Miguel Ángel ho deia, és potser una sensació que de tant en tant sorgeix, aquesta d'entrar en contradicció realment, no? De que hi ha determinats aspectes del projecte que fan fricció amb el sistema. Amb el sistema no ens referim només al sistema educatiu, sinó que fan fricció amb els hàbits socials, fan fricció amb el que els alumnes pensen o esperen d'ells mateixos, fins i tot, fan fricció amb la manera com tenim organitzat el centre, com es comentava aquest matí, i em semblava que era interessant no al·ludir aquesta qüestió tampoc avui, no? Parlar-ne potser una mica, no? Què implica aquest fet de treballar en contradicció i potser fins i tot què ens aporta la contradicció. És que em repetiria. És aquesta idea que en algun moment al llarg d'aquesta taula hem comentat, no? Una mica la sensació moltes vegades, i sobretot a secundària, jo crec que secundària és un sentiment més generalitzat, és sortir de l'espai de confort. Un projecte com Cinema en Curs, que les persones que estem molt implicades en Cinema en Curs hem volgut traslladar-ho a les altres matèries que donem a l'institut i que intentem que les nostres aules no s'arribin als consensos, que es treballi per projectes, etc, etc. D'alguna manera el que ens porta és això, no? Una sensació de
es una sensación personal. Seguramente ya centres, y aquest matí se comentaba, ya centres en el que se están cambiando las cosas. La meva experiencia personal, sobre todo en los últimos años, es la de una cierta solitud. Es la de, y la idea de formar parte de un proyecto como Cinema en Curs, yo creo que hay un elemento que no hem comentat y que me parece que es muy interesante. El fet de que es un proyecto que los alumnos estén hablando siempre del centro, pero Cinema en Curs es una finestra cap a fora. És a dir, els alumnes del meu institut entren en contacte amb alumnes de Bordils, els de Bordils entren en contacte amb alumnes de Galícia, de Madrid, etc. És a dir, que Cinema en Curs també té aquest component de port, de finestra que obre la creació, les emocions, els aprenentatges, els descobriments que anem fent a l'aula sobre el món. Y el món entra a través del docent y entra a través de las creaciones de sus compañeros de otros centros. Yo creo que es una dimensión muy potente. La meva experiencia personal, repeteixo, es la de un instituto muy tancat. Es un instituto en el que las aulas están tancadas, las puertas están tancadas, hay timbres, y de sobte trobar una finestra oberta a altres mons, a altres realitats, a altres centres, a altres maneres d'entendre el teu entorn. A mi em sembla que és una eina potentíssima i que jo invitaria, en la mesura del que podem, a obrir aquestes finestres. A veure, jo crec que una de les coses interessants i esperançadores també de la gent, com a mínim, que jo he conegut aquests 4 anys i als centres, és que hi ha molta diversitat. Hi ha des de Bordils, que resulta que el que fem a Cinema en Curs ho fan a nivell d'escola i ho escoltem perfectament, la Far i jo, com a mínim, no? I nosaltres això a secundari és complicat, fins a moltes modalitats. Jo crec que, com ho diria, és a dir, aquesta manera de treballar a mi em sembla puntera, o com li vulguis dir, per mobilitzar el desig i la creativitat de l'alumnat. A mi sempre m'agrada dir, ja ho sabeu, a mi quan sento parlar d'excel·lència educativa me poso dels nervis. Perquè jo, per mi, l'excel·lència educativa és senzillament acompanyar quan hi ha processos creatius que modifiquen l'alumnat i el professorat. Jo penso que això és l'excel·lència educativa. No la perfecció, que no ens fa falta per res, sinó l'excel·lència, que és una cosa diferent, si és que volem utilitzar aquesta paraula, que no és que ens sembli molt important. Aleshores, clar, jo crec que en qualsevol projecte educatiu hi ha un component personal únic i intransferible, per molt en equip que treballis, que és que és a tu. Si a tu t'interpel·la una manera de treballar i tens la sort que te trobes amb aquest projecte o treballant per projectes a primer d'ESO o a on sigui, doncs poses en marxa un procés. A vegades això es fa més en solitari, a vegades es fa molt acompanyat, però en tot cas aquí, com a mínim, la meva reflexió és tota aquesta dinàmica de d'estirar la creativitat, la capacitat de cada noi i noia, la mirada tant des del punt de vista cinematogràfic i pictòric, com la mirada de mirar-li la cara que fa i si està content, totes les mirades. Això és l'únic que, com a mínim, per mi té sentit educatiu, per mi. I aleshores, en aquest sentit, a vegades tots, jo, si no ho dieu, ens trobem en moments que jo també dic, i ho saben els de Cinema en Curs, de la sostenibilitat del projecte i del projecte de cada centre, no? Perquè hi ha un moment en què, segons el a contracorrent que hi vagis o segons altres factors, doncs el temps i la qualitat d'estar sempre estupenda que requereix un procés d'acompanyament com aquest, i les hores i tot això, pot entrar en contradicció. I aquí és, jo sempre dic que això és el sentit, és a dir, el sentit és, si té sentit experimentar, en el millor sentit de la paraula, aquest procés a través del cinema, en aquest cas, però hi ha uns altres, té sentit, i aleshores precisament compartir l'experiència és el que a vegades ens dona idea, no? Per exemple, a mi, inclús ara mateix, Miguel Ángel, penso, Miguel Ángel, que és una persona que avui ens explicaven que va tenir com el coratge de dir-li a les que li dieu les noies, és a dir, a la Núria i a la Deia, no us desanimeu, que podrem fer-ho. Després, en el seu recorregut professional, per les vicissitudes de la vida del funcionari, pues, potser t'has trobat
en més situacions més sol, però veig que tu continues, perquè és el sentit que per tu i per nosaltres també té que estiguis. La Carme, que va començar igual que tu, pues, ha tingut la sort i la capacitat, per dir-ho les dues coses, d'estar en un centre on la interacció entre aquesta manera de treballar i la del centre és molt més gran. I així estem. Quan veiem això, diem, volem ser bordils, però sabem que no som, i a més, tampoc passa res, perquè jo crec que estem en un moment molt complicat, però a la vegada la necessitat, o sigui, i acabo, quan tu veus el que modifica l'alumnat, un projecte que són capaços de sentir com a propi, i això ho veiem, i ojo, a vegades no tots, a vegades tenim alguns que els tenim allà dissimuladament perquè no els hem pogut guanyar, no els hem pogut guanyar, i estan allà en els mínims per no sentir-se fora, i això també passa a vegades, o al revés, o tens un grup que torna boig, com el que teníem el Pep i jo aquest curs, perquè són una canya i te maregen, però després no se'n volen anar dels equips de rodatge encara que tu estés petat. Aleshores, bueno, és un moment en què fa falta que la gent que tingui desitjos de creativitat les posi en circulació. Això fa falta a l'educació i a més s'està fent. Aquesta és una manera, nosaltres som uns quants que estem aquí, ni a més, segur que aquí hi ha molta gent que fa altres coses estupendes. Nosotros lo vemos desde fuera, ¿no? Los cineastas, ¿no? Cuando llegas, pero la sensación es que no debe ser tan habitual como es un proyecto que coge un centro, una clase y trabaja durante todo el curso una misma cosa, que además se les pone en valor a ellos, ¿no? Desde el primer trabajo que empiezan a hacer, se les pone en valor, lo hacen inmediatamente, ¿no? Vosotros, el cineasta, le dice, se lo comenta, lo habla muy bien, se lo pone tal y ves las caras, o sea, ves que ahí hay algo que no es habitual, ¿no? Y luego eso, todo el esfuerzo, la intensidad de mantener eso con sus altibajos que también tiene, claro, todo es como cualquier proceso creativo en realidad, ¿no? Hasta que llegan a la fase final, ¿no? Y entonces lo ven y se dan cuenta un poco de todo lo que han hecho y hacen el clic ese final definitivo, que es súper emocionante verlo también en ellos, pues eso se ve que es bastante insólito, ¿no? En lo que parece el panorama educativo, ¿no? En general, yo de hecho, o sea, varios tíos míos en mi familia hay varios profesores y yo les veo siempre muy quemados, o sea, muy, muy mal, o sea, están, y fíjate que ellos tienen gente, sí, no, y son muy majos, pobres, pero, y tienen gente en su familia que el cine para ellos es cercano, pero no tienen, fíjate, mi tía Maribel, que es profesora de matemáticas, pues no tiene, yo creo, ya la, no tiene la fe esta que tenéis vosotros porque estáis haciendo el proyecto, claro, ella no ha hecho este proyecto, ¿no? Es diferente. Ahí hay una cosa como que te das cuenta que claro, es muy difícil, ¿no? Que se dé algo así en la escuela, ¿no? Y yo creo que también los centros que por lo que sea acaban haciendo cine en curso y los profesores que acabáis haciendo, entiendo que habrá un primer momento que tenéis una especie de intuición, confianza, fe en el proyecto, que os lanzáis seguramente al principio, incluso como nos pasa a nosotros, sin saber exactamente hasta dónde vas a ir, ¿no? De lejos y de tal, ¿no? Y entonces eso... Claro, y que no todos los... No lo sé, yo eso lo pienso mucho, ¿no? O sea, que seguramente no todos los profesores quieren algo así, o sea, o prefieren ese lo que decía Miguel Ángel, ese quedarse en esa especie de espacio de confort, ¿no? O sea, un poco con las normativas, lo que se dice que hay que hacer, lo que se viene haciendo, y que no es tan fácil de repente decir, no, pues venga, vamos a hacer esto, le voy a poner todas estas horas extras, voy a cambiar la dinámica de la clase, nos vamos a sentar diferente, vamos a poner aquí... este corcho, vamos a empezar a pegar fotos, vamos a empezar a escribirnos, vamos a comunicar fuera de la escuela, vamos a vernos, o sea, hay algo que rompe muchísimos esquemas ahí, me da a mí la sensación. El problema es que, claro, que depende de como de unos que quieren hacerlo, ¿no? O sea, que también ese es como el gran tema, ¿no? Jo també afegir, no?, que malgrat les dificultats, doncs és possible fer-ho a secundària, no? I no som tan pocs els que ho provem, i malgrat no hi poguessin passar tots els alumnes, malgrat les estructures, els horaris, no? Perquè jo penso que els canvis haurien de ser més estructurals. Tampoc no és un projecte que jo visqui com un projecte de dir tu faràs avui cinema en curs. És que no estem parlant d'això, no? Perquè és un projecte que el construïm des de dintre, doncs no és un
receptario, no? Una recepta d'una manera de fer. Llavors, però penso que malgrat les estructures, malgrat la compartimentació de matèries, no? Els meus homes diu, fem cinema en curs des de visual i plàstica, volum, dibuix tècnic, va, posem la paraula que vulguem, no? Vull dir que es poden fer moltes coses. Vull dir que també l'habilitat del docent per trobar aquesta interdisciplinarietat que també parlem sovint, no? Hi ha moltes maneres, o sigui, a través del cinema podem descobrir molts oficis del barri, no? I a través dels oficis puc descobrir la tècnica de la forja, puc parlar del ferro, puc escriure textos, puc anar i fer una recerca pel barri dels oficis del meu barri, que abans vull dir que va molt més enllà, no? I per tant jo penso que no és un projecte extrapolable i és un projecte que ens aporta, no? que aporta als alumnes i ens aporta a nosaltres metodologies diferents. Metodologies que després, en el meu cas personal, jo puc aplicar fora. I insisteixo, no ho veig com una cosa que puguem encomanar si no ho vivim. No? I per tant, jo també penso que això és molt valuós, que els alumnes aprenen des de la seva pròpia experiència, no? I per tant, el seu aprenentatge perdurarà. Jo no sé si perdurarà una classe magistral de no sé qui, igual sí, si li motiva molt, però el viure-ho, el fer cinema, el veure cinema i filmar la manera de, el fer un curtmetratge, el compartir en grup les dificultats, el sortir al rodatge, el compartir els nervis de la filmoteca, tot això és un aprenentatge molt vivencial, no? I per tant això, bueno, doncs és el valor que li donem tots, no? Que és el fer, el pensar-ho, el reflexionar-ho junts, el consensuar-ho des del guió, des del rodatge, no? I anar a un rodatge tot un dissabte, no? Tot un dissabte des de les 8 del matí a les 10 de la nit. Aquest profe està xalat o què? Bueno, els nanos venen, eh? Vull dir, no els posem una pistola al pit, tu, rodatge dissabte, no? Vull dir que penso que a mi personalment em compensa. Una cosa que dijo el otro día Meritxell Culell, que trabaja como cineasta también en el proyecto y no está aquí porque va a empezar a rodar, que decía que ella creía que este era un proyecto político desde el momento en que un grupo de personas se ponían de acuerdo, ¿no? La frase es verdad, ¿no? O sea, ¿no? Que hay esa idea del consenso que se habla mucho aquí, pero que es todo un tema, ¿no? Que es, ya lo habéis dicho, ¿no? que es muy complejo, ¿no? Para todo, que lo fácil sería, y que yo creo que en la mayoría de los centros tengo la sensación de que eso no se trabaja así, ¿no? O sea, como que es, y en la sociedad en general todo se vota y hay siempre el que no gana, ¿no? Digamos, y todo eso es como, sí que creo que hay algo ahí que es muy casi hasta quijotesco, ¿no? En ese sentido, ¿no? Intentar como que todo sea por consenso, ¿no? Que es muy bonito. Vull ser compartit, no? Perquè si de vegades les coses que fem a l'aula queden a l'aula, doncs està molt bé, no? O els alumnes fan les coses per mi, perquè sóc la docent, bueno, també està molt bé, però quin sentit tenen, no? En canvi, si les obrim al món, si les presentem a la filmoteca, si les compartim amb els altres, doncs això no hauria de ser tan estrany, no? Que vingués un cineasta a l'aula o que vingués un altre creador a l'aula, no hauria de ser tan estrany de bé, una persona a l'aula, uau! Vull dir que hauria de ser una cosa més habitual, no? No ens hauria de sonar tan estrany, perquè és la manera de comunicar, la manera de fer-ho visible, el blog, no? Que és també un procés que no sé si hem comentat, que tenim entre tots, no? Que ja ens van fent els articles, que anem penjant el procés, quan acabem presentant el documental, la pel·lícula, la filmoteca, i es veu tot el procés de construcció de tot el que ha passat, doncs també es posa en valor tota la feina feta, i que ho puguem comunicar, compartir, no? Vull dir, la paraula de la jornada penso que ja ho diu, no? Té més significat pels alumnes també, perquè si no a vegades és com li dono a la profe, no? I ella em fa la devolució. Bueno, si ho compartim plegats és més enriquidor. No, apuntar només que, clar, quan això de cinema en curs és un projecte a contracorrent, tot sovint algú et diu, hòstia, però és que aquest cinema és d'una altra època, aquesta manera de relacionar-se amb l'art, això ja no connecta amb els alumnes, estem vivint en un altre moment, no? A mi em sembla important això que deia el Javier al matí, de dir, no, aquí no hi ha cap mena de nostàlgia, és el contrari, això és un projecte de resistència, però des del pensament crític, o sigui, és un aprenentatge a viure i és anar, evidentment és anar en contra d'un cert pensament relativista del todo vale, no,
Nosaltres no som neutrals, no tot s'hi va. I en aquest sentit, sí que és anar a contracorrent i sí que part del procés que fan els alumnes durant un any és de lluita, aquesta lluita que es dona entre l'après i el nou, i això no només passa, diguem, a escala de centre, sinó passa a escala de barri, a escala de ciutat, a escala social, i des d'aquest punt de vista jo ho veig claríssim que és un projecte polític i combatiu i militant i més necessari que mai. Jo volia afegir a la intervenció de la Fanny, que deia que és un aprenentatge vivencial pels alumnes, però que també ho és per als professors. I de fet, tots els que hem tingut la sort i tenim la sort de formar part del projecte, seguim aquí i seguim cada any amb més ganes i ganes de seguir millorant i de continuar amb aquest tipus de projecte, perquè veiem que realment val molt la pena. Y con lo que decías, ¿no, Pep? También, o sea, que es, aparte de resistencia, yo lo veo como muy de futuro, ¿no? Es un proyecto de, en ese sentido, muy de tener fe, ¿no? Y a veces también pienso que para vosotros, ¿no?, para los docentes, es como lo que decías un poco antes, como una, en realidad, que os viene muy bien, es una oportunidad, el hecho de que entre el cineasta en el aula también casi es hasta incluso una excusa para, que también os viene bien para cambiar muchas cosas, ¿no?, para dinamizar, para crear un nuevo tipo de diálogo, para poneros en otro lugar, lo que apuntabais antes, que yo sí que lo percibo, ¿no? Que eso, o sea, como que ponéis una confianza ahí en nosotros que es muy bonita, que nosotros tenemos que intentar ahí que devolver y tal, pero que hay algo ahí como muy vibrante, ¿no? O sea, como que se nota que llegas allí y que se abre todo, no porque tú seas genial ni nada, sino porque solo el hecho de que aparezca ahí alguien, ¿no?, que trae una cosa diferente desde fuera y tal, como os proporciona un montón de nuevas excusas para explorar muchas cosas que tenéis ahí ganas de explorar, ¿no? O sea, que lo estabais como pidiendo, ¿no?, y no se os daba, ¿no?, en cierta forma, ¿no? Segurament això té molt a veure amb la qüestió de la confiança que dèiem al principi, ¿no?, al començar la jornada, com els professors, mestres fan confiança al cineasta, el cineasta fa confiança al mestre professor, tots fan confiança al cinema, no? Els alumnes fan confiança al cineasta, al mestre professor i al cinema ens fa fer confiança, no?, al món, a les nostres capacitats, allò que filmem, als altres, a l'equip, no? I com també parlava molt, no?, d'aquell com acte de fe primer, de dir vaig a començar això, no? I ho deia també el Pablo García en el seu text del primer any, i ara no, ho acabem l'acte de fe dels docents, l'acte de fe, no?, dels cineastes, té molt a veure amb també aquesta capacitat de risc i d'aposta, quan la Isabel, no?, tocava a l'inici del Miguel Ángel, de fet es referia que quan vam posar en marxa Cinema en Curs i l'Aurora Maquinay, no?, que esmentàvem aquest matí, vam fer com una proposta de centres on iniciar-ho, vam començar amb uns centres pilots, suggerits, no?, des del Departament d'Ensenyament, després ja vam poder obrir una convocatòria pública quan el projecte estava més desenvolupat, i una de les propostes inicials va ser el Badalona 9, un centre capdavanter en la innovació, la recerca metodològica, pedagògica, amb un mode de treball molt singular. Nosaltres aleshores no ho sabíem que era un centre d'un context molt difícil, i en un primer moment vam pensar, no estem preparats, és el primer any, anem a començar més fàcil. I va ser el Miguel Ángel que ens va trucar repetidament, molt insistentment, perquè de fet ell havia entès molt millor la dimensió del projecte que nosaltres. Ell havia entès aquest potencial transformador que el Pep escriuria uns mesos després, l'havia entès més enllà que nosaltres, perquè evidentment ell entenia el que necessitaven els seus alumnes i el que volia dir treballar a l'aula i el potencial del cinema. Nosaltres ho intuíem, no?, i volíem portar el cinema, però ell havia fet ja un pas més, i va ser la seva insistència i convicció i la confiança que ell ja feia en el cinema i la que nosaltres evidentment vam fer amb ell després d'una reunió en un petit despatx que va ser filmat en una pel·lícula poc temps després, en una reunió del Pep Garrido i jo mateixa, que ens va fer confiança. És tan com essencial en el projecte totes aquestes paraules que hem anat abocant. No sé si podem fer, abans de passar el micròfon a possibles preguntes al públic, un últim moment per si algú vol afegir alguna cosa que es tingui pendent. Havíem previst també parlar d'allò del potencial transformador pels adults, pels docents, pels cineastes, pels centres, però s'ha anat, no?
apuntant en les diferents preguntes, tota aquesta capacitat transformadora com es va extenent, també té a veure amb els cercles concèntrics que abocàvem en aquell primer text revelador redescobert ara. Si algú té alguna cosa pendent, si no, si us sembla, passarem a les preguntes possibles. Pues cerramos intentando ir recogiendo, porque a lo largo de la jornada hay muchas palabras, ¿no?, que han ido pasando desde el inicio, cuando José Luis Guerín, que le tiene que marcharse, pues nos iniciaba, ¿no?, en este visionado de fragmentos, como han seguido después en la mesa y hemos recuperado ahora, ¿no? Y no es casual, evidentemente, ¿no?, que hayamos hablado tanto del tiempo que se requiere para hacer cine, ¿no?, de Chaplin, como lo evocaba Guerín, hasta el tiempo que nos da el cine, de las fricciones, las contradicciones, ¿no?, desde un productor, un sistema, cómo vivimos, cómo vemos, también el valor de los referentes, de estar acompañado, el valor de trabajar en equipo. Ahora estoy todo en castellano. Ya. Acabo que este y después paso al catalán. Mirar la mirada, la posibilidad de mirar desde la creación y creativamente, que era también atravesado la mañana y la tarde, la humildad, también la ha atravesado la búsqueda, las pruebas, el error, lo establecido y lo encontrado, el azar, ¿no?, si totes aquestes paraules, ¿no?, ens han com atravessat el matí i la tarda, segurament és per tot allò i tantes altres coses que el cinema i l'escola tenen en comú, ¿no?, que poden ser llocs d'obertura i de coneixement, llocs per l'aventura i per la descoberta, perquè es fan amb el món i fan més gran la nostra experiència del món, perquè ens fan pensar-nos i fan pensar els altres, perquè es fan amb desig, amb alegries i amb dificultats, perquè ens fan anar de fora cap a dins i de dins cap a fora, perquè ens posen en relació, perquè també s'ha dit, no?, són les dues experiències molt concentrades de vida. Haurien de ser una vida més intensa, una vida com més intensament viscuda. Això és el cinema i segurament cadascú del cinema ho està abocant. Què vol dir per ell tot això, i ho és l'escola, o pot ser l'escola, i també cadascú de l'escola ho està abocant, i el que és bonic és que potser també estem fent cadascú situar-nos a l'altre lloc, que és el que en el millor dels casos ha anat passant també al llarg de la jornada, no?, com ens hem anat trobant d'un lloc a l'altre. I segurament també per això ens hem trobat en el projecte i ens hem trobat vitalment, i per això hem arribat fins aquí. Sí, abans de passar a la cloenda amb el Bernat Font, farem també els nostres pop-up, que deia l'Àlex Navarro. Tenim una cita propera que enllaça amb el que plantejava el Ramon Espel de les pel·lícules. El dia 27 d'octubre, el 27 d'aquest mes, estarem a la sala dels Omzets, la magnífica sala de Sants, a la sala dels cineastes organitzada per la Unió de Cineastes, mostrant alguns minuts Lumière i també algunes pel·lícules realitzades a Cinema en Curs, i parlant una mica d'aquestes pel·lícules com a pel·lícules. Repetir que també molt aviat tindrem en marxa el nou web de Cinema en Curs, on hi haurà aquest valor per les pel·lícules, però també on el blog que comentaven els docents té un format totalment nou que pensem que pot ajudar molt a seguir el projecte des de les proximitats, diguem. Agrair també al CCCB la seva acollida i a tot l'equip del CCCB, doncs, que hagin fet possible el bon funcionament de la jornada d'avui. Agrair-vos molt sincerament a tots els que esteu aquí, els que hi han estat al matí, que heu volgut compartir amb nosaltres el cinema i Cinema en Curs. I sobretot, evidentment, agrair a tots aquells que feu Cinema en Curs, que heu fet Cinema en Curs, els alumnes, els docents, els cineastes amb qui compartim el cinema i l'escola, moltes vegades també l'escola de la vida, la compartim cada dia, renovem el pacte any rere any. També gràcies als que us incorporeu de nou al projecte, un projecte al que no és fàcil incorporar-se, ho deien ells, es requereix coratge, i el coratge també s'agraeix profundament. I dir-vos que és un enorme plaer, un enorme privilegi haver fet aquest recorregut amb vosaltres, i ho resumirem amb les paraules senzilles de la Mercè Blanc al final de la peça dels Abans de la nit americana, que no explicarem, quan deia gràcies, gràcies i mil vegades gràcies, i sobretot moltes, moltes felicitats per aquests 10 anys.